Bé, les empreses que són innovadores són les empreses que tenen productes diferencials i són les empreses que poden, d'alguna manera, ser més competitives davant d'altres empreses de tot el món. D'aquesta manera, tot allò que ajudi les empreses per innovar, de retruc també els ajuda per internacionalitzar-se. En aquest sentit, per exemple, si l'administració pública aposta per les empreses innovadores, això generarà que aquestes empreses tinguin, un producte que ha estat, o un servei, d'estat en el mercat nacional i després el puguin escalar en mercats internacionals amb referències ja pròpies del seu propi país que puguin després vendre en mercats internacionals.